trobem a l'estació d'esquí de Banksko, la més gran i moderna de Bulgària, també de tota l'Europa de l'Est. Disposa de 75 quilòmetres de pistes per a tots els nivells, moltes situades dins de frondosos boscos d'alts pins i amb un desnivell total que supera els 1.600 metres. S'esquia als peus del mateix cim Todorka, de 2.746 metres d'altitud, que havia de ser una de les portes principals al Parc Nacional de Pirin. Des d'aquí, les vistes sobre aquesta serralada permeten comprovar que és un indret ideal per a la pràctica de l'esquí de muntanya. El cim més alt s'anomena Bighren, té 2.914 metres d'altitud i és l'objectiu del nostre reportatge. Així que avui us convidem a pujar al sostre de la serralada de Pirin, que es troba al sud-oest de Bulgària, molt a prop de la frontera amb Grècia i Macedònia. Gràcies al telecabina podem recórrer amb comoditat els 7 quilòmetres que separen el poble de Banksko, situat a 1.000 metres d'altitud, fins a la principal base de l'estació, que està a 1.635 metres. A partir d'aquí ens calcem els esquís de muntanya i anem pujant uns 5 quilòmetres per una pista totalment recoberta de neu i per dins d'un dens bosc de pins. En búlgar i anglès, un rètol indica clarament que estem en zona de risc d'allaus, especialment a finals d'abril quan el sol escalfa considerablement. A l'esquerra, per damunt nostre, hi ha la cota més alta de l'estació d'esquí, encara que no veiem ni remuntadors ni esquiadors, ja que està molt lluny. A ponent, entreveiem el refugi de Bighren, on hi arribem al cap de 10 minuts, tot deixant endarrere el frondós bosc i obrint-se al nostre davant un paisatge de muntanyes ben nevades. Hem sortit de l'estació de Banksko i hem pujat per aquesta vall, que és una vall molt estreta i un pèl avalanxosa. I hem arribat aquí a aquest refugi, que més que un refugi sembla un hotel, té tots els serveis, per anar a pujar al cim més alt de Pirin. El refugi està situat a 1.955 metres d'altitud i gràcies a la pista es pot accedir mitjançant moto de neu. Malauradament, tot i que les nuvolades de tant en tant van tapant el cel, fa calor i això humiteja tant la neu que inestabilitza les pales inclinades. De fet, veiem algunes allaus que ens fan desistir de pujar per la canal, de manera que tirem cap avall i intentarem pujar al cim tot donant la volta per ponent. Llevat del soroll d'algunes motos de neu que s'aventuren per aquest indret, a mesura que anem entrant cap a la vall, s'obre un immens paradís de suaus pendents de neu i diversitat de cims. De fet, ens trobem a la part central de les muntanyes de Pirin, que el 1983 varen ser declarades com a Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. El Parc Nacional de Pirin té 40.000 hectàrees i és considerat la millor reserva natural de Bulgària. El nom de Pirin té relació amb el culte a Pirun, déu dels trons, segons els eslaus, i que creien que vivia al cim de Bighren. Aquestes muntanyes són ideals per l'esquí de muntanya. Enllumades, molt suaus, aquí sense cap mena de risc de perill d'allaus. Fins i tot hem vist motos de neu que fan circuits i pugen a dalt de totes les collades. A la nostra esquerra tenim el Muratov Brach, cim de 2.669 metres d'altitud. Nosaltres, però, avancem per una llarga i suau llumada que puja al Vuoinati Brach, d'una altura similar.
La veritat és que és preciós. Durillo perquè hem fet molt de recorregut per no pujar directe. Ja comença a ser cansat, però és preciós. Les muntanyes, increïbles. Al nostre voltant hi ha més de mig centenar de cims que superen els 2.500 metres d'altitud i 176 llacs glacials, que ara, totalment recoberts de neu, no contrasten amb la resta del paisatge, però durant l'estiu han de lluir com un rosari de perles. Al cim, uns 300 metres i ja estem a dalt. Unes lliscades més i assolim el cim de Hvoinati Vrah, de 2.635 metres d'altitud. Des d'aquí podem veure tres muntanyencs que baixen a peu del Birra. Aquest parc nacional de Piris ens ho posa difícil, eh? A part del tomb que hem fet. Ara hem de baixar, tornar a pujar, baixar una mica. Bueno, que ens queda una mica lluny encara, que ens queda. El Birren és una immensa piràmide amb el cim totalment pla que es pot contemplar des de molt lluny. Aquestes imatges estan agafades des de les muntanyes de Rila, des d'on es pot contemplar tota la serralada de Pirin, les pistes d'esquí de Bangso i el cim que estem pujant. Els tres muntanyencs que ens han precedit ja es troben per sota la collada, mentre que nosaltres triem les pells de foca per gaudir, ni que sigui per uns instants, del curt descens fins a arribar sota la darrera i ampla pala que condueix fins al cim. A poc d'arribar a la collada de Cabata, observem un isard, o cabra de les muntanyes de Pirin, que marxa espantada de la nostra presència. De fet, a les valls d'aquesta serralada hi viuen molts mamífers salvatges, fins i tot llops i ossos. Tant avant. Espero que ens deixi arribar a dalt al cim. A mitja hora serem a dalt si el temps no empitjora, sobretot si no ens embolcalla una espessa boira. Faria difícil el nostre retorn per un terreny que no coneixem. He tingut de tot. Sol, ara neu, una neu que no fa massa fred i està ben suelta. Les darreres ziga-zagues ens condueixen a la part superior i ja pràcticament a peu pla assolim la punta més alta on hi ha una estructura metàl·lica colgada de neu. Del pic més alt del Parc Nacional de Piri. Les nuvolades ens tapen el bonic paisatge que es pot contemplar des del cim del Birren. A més, com que el temps no sembla que vagi a millorar, decidim emprendre el descens. A mesura que anem perdent altura, a mesura que sortim de les nuvolades que tapen el cim, la visibilitat millora i el descens es fa més confortable i agraït. Encara que la neu està humida, permet la conducció dels esquís, de manera que deixem l'empremta del nostre pas amb un reguitzell de boniques esses. Un cop a la collada, el descens no el fem pel mateix camí de pujada, sinó per la canal on han baixat els muntanyencs que anaven a peu i que condueix directament al refugi. Es tracta del camí més directe i, per tant, amb llargues pendents que mantenen una excel·lent inclinació.
encreuament. Nosaltres hem agafat per allà perquè per aquestes canals aquí no ho veiem bé, hem sigut prudents i hem fet tot el tomb per dalt la carena i ara hem baixat per les canals amb una neu, ara primavera pastosa, però bona, molt bona. Jo crec que ens hem gaudit. Sense aturar-nos al refugi, continuem primer per la pista i posteriorment, per anar més ràpid, agafem drecera tot introduint-nos al bosc. A continuació ens esperen els 5 quilòmetres de pista forestal fins a arribar a l'estació. Com que el telecabina ja està tancat, continuem baixant amb els esquís, en aquest cas per la llarga pista de més de 7 quilòmetres, que a través del bosc ens permetrà arribar lliscant fins a les portes del poble de Banksko, amb els darrers raigs de sol de la tarda. Ja hem arribat, s'ha acabat l'excursió.